Bueno, és trencar una ratxa negativa i és un, com tu has dit, un punt d'inflexió molt important. Cada partit és, com ja havíem dit, un món, més ara, contra el Real Societat i Eibar. Són rivals directes en aquesta lluita per les posicions europees. Però el que està clar és que tenim aquesta il·lusió, perquè aconseguir arribar lluny a la Copa és una cosa que, bueno, que tots volem en aquesta vida. Qualsevol mínima errada ens costava, doncs, bueno, un gol en contra. En canvi, durant les primeres jornades, doncs, ja fos per un defensa o per el porter, no entrava res. Jo crec que era aquesta la diferència, l'encert en clau, en moments claus, era el que marcava la diferència.